La volta al món a peu, dia 101. 101. Bé, em trobo a Albània. Ahir vaig caminar 25 quilòmetres. No vaig gravar i tampoc us vau perdre res, bastant de carretera principal i carretera secundària. He campat aquí a un prat i, com és previsible, està tot empapadíssim, empapadíssim. Això és el que passarà cada matí si acampo en aquest tipus de llocs i, bueno, té pinta que Albània serà així. Nit tranquil·la, se sentien alguns sorolls al voltant de la tenda, d'ànecs i també d'algun altre animal que no sé què és, però, bueno, vaig ficar els taps i ja està. Seguim avançant avui, són les 6 i pico, a veure si recullo ràpid i puc sortir a les 7. Bé, 9:34, 12 quilòmetres caminats. Avui no he pogut fer el cafè a la tenda perquè m'havia oblidat de comprar sobres de cafè soluble. És pràcticament l'únic bo que té portar el fogonet a sobre, perquè la resta realment el faig servir bastant poc. I llavors, bé, doncs res, vaig a un bar a prendre el cafè. Bueno, igualment hagués anat al bar, però he hagut de caminar 12 quilòmetres primer. Doncs això era una cafeteria, restaurant, i dic, bueno, què teniu de menjar? I m'oferia sopa de pollastre, sopa de peix, dic, home, no. Em diu, també tenim cevapi, doncs vinga, va, posa uns cevapis i un cafè amb llet. Combinació una mica estranya. Bueno, seguim avançant avui per la zona així més rural d'Albània, potser la zona menys turística, perquè tothom va o a la platja o a la muntanya. Jo, de moment, el camí m'envia per aquí i després ja ho veurem. Vaig a comprar un segon esmorzar i després us explico una cosa que em fa desviar de la ruta. Veig que tenen burek, tenen uns pans estranys. Përshëndetje. Përshëndetje. This? Byrek. Byrek? Yes, one. A veure, això li diuen bírek, crec? Però no és un búrek. No sé si és el mateix. N'he vist uns que són el mateix que hem vist a Croàcia, que són aquests d'aquí. Aquests que són com enrotllats. Però aquest és pla. Bueno, tu, a veure què tal. Bé, ens trobem a la ciutat de Lezhë. He parat aquí a menjar el búrek aquest, o com es digui. I darrere tenim una cosa molt interessant, que és la tomba de Skenderberg. Qui era aquest senyor? Doncs, bé, si heu estat seguint la sèrie, heu estat escoltant bastant de temps, des que estigui a Croàcia, coses sobre l'imperi otomà, no? Els otomans, els turcs, van estar aquí a l'època medieval durant bastants centenars d'anys, 300 o 400 anys, i ho van fer perquè tenien un imperi i una força militar molt forta i van conquerir aquesta regió, no? Bé, aquest senyor, l'Skenderberg, era un noble, o un fill d'un noble d'aquesta zona, i va ser pres com a hostatge pels otomans. El van portar a la cort otomana i el van instruir com a militar, com a cap militar dels otomans. Ell mai va oblidar d'on venia i en un punt va desertar de l'imperi otomà i es va tornar aquí a Albània, amb l'objectiu de fer una cosa que no havia fet mai ningú aleshores, que era unir tota l'espècie de regnes o senyors feudals d'aquesta zona, que sempre havien estat dividits i barallats entre ells, unir-los a tots contra els otomans. I durant més de 25 anys, amb un exèrcit molt petit, va poder contenir l'avenç d'aquest imperi per a Albània. Al final va acabar morint, però és considerat, i es considera des de sempre, un gran heroi nacional. Va ser enterrat aquí, a l'antiga catedral de Sant Nicolàs, que estava aquí. Aquesta catedral va ser destruïda, però han fet un monument en el seu homenatge aquí on hi havia la catedral aleshores. M'acabo de trobar una cosa que no tinc clar si posar al vídeo, però és que
És una botiga, un comerç, d'acord? Petit comerç de barri, del poble aquest, del Let's He, que té un nom, doncs, molt curiós, molt curiós. Bé, segueixo intentant aprendre paraules bàsiques de l'albanès. Primer dia, si us en recordeu, vaig aprendre Përshëndetje, que és hola, paraula de 4 síl·labes. M'ha costat quedar-me amb ella, A vegades em fa gràcia aquells que diuen no, és que el català és molt difícil. Vine a Albània. Gràcies és faleminderit, 5 síl·labes. Faleminderit, faleminderit. Përshëndetje, faleminderit. Val, què més? Abans us he dit que potser havia de canviar el rumb de la ruta, no? Si us en recordeu, fa un mes o així us vaig comentar que hi havia un noi que feia la volta al món corrent, al mateix sentit que jo, un francès que es diu Mathieu. Bé, ell va més adelantat que jo i el vaig seguint per Strava i em va bé perquè, clar, ell troba les coses abans que jo, llavors li puc anar preguntant, no? Em fixo que en comptes de creuar Turquia amb la frontera a Grècia, a Ipsala, el tio es desvia pel Bulgària. Llavors li pregunto, escolta, per què has fet això? Doncs es veu que la frontera amb Ipsala aquesta té un tram d'1 quilòmetre en el qual no pots anar a peu, has d'agafar un vehicle. Clar, això està contra les regles. Les regles diuen que ho has de fer tot a peu de manera contínua. No pots agafar un transport. Si fas un transport, després has de tornar al mateix lloc i fer aquest tram caminant, no? Llavors, la manera per evitar això és anar per Bulgària i entrar a la frontera de Turquia amb Bulgària, que és una frontera que sí que et pots fer íntegrament a peu. Per tant, hauré de fer aquesta desviació, que no sé de quan és, però bueno, en principi no serà gaire, potser seran uns 2-3 dies. Però jo crec que val la pena, no?, per complir i ser estrictes de moment amb aquesta regla de seguir la línia contínua. Són gairebé les 12:30, porto 19 quilòmetres caminats i fa bastanta calor. Seguim. No sé, es veu que ja hi ha un home de taronja amb bicicleta. M'ha parat i m'ha preguntat si parlo francès. Molt simpàtic, L'he dit no, tal, italià, anglès, castellà. Bueno, al final el que m'ha dit és que vagi per la dreta. Que camini per la dreta. M'ha recomanat que camini per la dreta, no per l'esquerra. No li faré cas, encara que aquí sí que és veritat que és una bona idea caminar millor per la dreta que per l'esquerra, perquè per l'esquerra no hi ha massa visibilitat als revolts. La gent és molt curiosa, molt simpàtica. Mira, ara hi havia un taxi que ha parat, ha sortit un noi que s'ha baixat aquí i m'ha preguntat, ostres, hola, bon dia, d'on ets? I l'he explicat el tema, i diu, ostres, increïble, tal. I li dic, vols sortir al vídeo? I diu, no, soc tímid. Fins i tot m'ha dit, no estaràs gravant ara? I jo li dic, no, tranquil. En general la gent no vol sortir. Aquí a Albània, altres llocs els feia bastanta gràcia, però aquí no, ja no és la primera vegada que ho pregunto avui, la gent no vol sortir al vídeo. Bé, seguim. Aquí són petits pobles molt disseminats i a cada poble hi ha com algun bar o tal. He de dir que la calor a aquesta hora del dia, ara són crec que a les 2:30, aplasta una mica. O sigui, m'he entrat més ganes de parar de lo normal. Ostres, què estic veient? Què és això, tu? Una taula de billar aquí a l'exterior. Això no fa molt temps que està aquí perquè no està en molt mal estat, no ha plogut gaire. Una taula de billar aquí, a l'exterior, al costat de la carretera, tu. Ahir vaig fer 100 dies i no vaig fer una mica el resum de Montenegro, perquè sempre han de passar uns quants dies per saber una mica comptabilitzar-ho tot bé. Aquí ho teniu, quilòmetres, cafès, etapes, país curt, nombres de dia en acampada, i aquí teniu el resum del que portem fins ara, als 100 quilòmetres. Com podeu veure, 50 nits en tenda, això vol dir que la meitat els he fet en tenda i la meitat no en tenda.
Clar, també aquí compta els dies que has descansat, Bé, està bé. Aquí teniu els resums. Què més? El repte de Montenegro, quin va ser? El repte de Montenegro era acampar cada dia i ho vaig aconseguir. Una mica com a protesta respecte a la prohibició de Montenegro d'acampar. I el repte d'Albània serà... Mireu, el repte d'Albània... La gent em va dir, Albània és un país que hi ha molta brutícia. Això és el que m'havien dit. I estic veient que és bastant veritat. O sigui, hi ha bastanta... El típic, no? Hi ha un estat, el que us vaig ensenyar a Croàcia, doncs encara una mica més. Llavors, he pensat que el repte d'Albània podia ser el repte Clean and Iron. Clean and Iron és l'empresa que em patrocina, una empresa de neteja a domicili, no neteja carrers, però he pensat que podríem lligar-ho bé en el tema de, doncs, cada dia intentar posar el meu granet de sorra a netejar aquest país i intentar recollir cada dia una bossa d'escombraries i després tirar-la a un contenidor. Aquí veig bastantes escombraries. Llavors, doncs, a veure, vaig a cronometrar quan trigo a omplir una bossa de supermercat. Repte Clean and Iron, let's go! D'acord, crec que hauré trigat uns 2 minuts. Ha sigut bastant ràpid. Ara és qüestió de trobar un contenidor on llançar-ho. ...32 quilòmetres o així. Com veieu, la pila d'escombraries és impossible d'eliminar. Aquí 2 gossos furgant a les escombraries i veig un búnquer. M'havien advertit que Albània està plena de búnquers i un de la persona m'havia suggerit que el repte fos dormir en un búnquer, però em temo que bueno, deuen estar ultra mega bruts. Està bastant complicat accedir, però m'agradaria apropar-me. Va, vaig intentar-ho. Vaig apropar-me simplement per... que em caic. Per mirar a veure com és per dintre, no? A veure, camp de mines. Bueno, camp de mines literal no, Ja tenim el búnquer. Catalunya Ràdio. Buah, és que no em puc ni apropar, No em puc ni apropar, però vamos, impossible ficar-se allà dintre, pel que veig, Està rebentat. Les 17:14. Hora de començar a plantejar-nos a l'acampar. Avui havia pensat d'anar a algun allotjament perquè aquesta nit hi ha Barça. Hi ha Barça a la Champions, Newcastle-Barça, un partit bastant interessant. He obert el Booking i no he vist res a bon preu a aquesta zona. M'ha sorprès perquè és un país tan barat i l'allotjament que havia agafat l'altre dia era barat, però per aquesta zona era tot un pèl car, de 50 euros cap amunt. I com ja vaig acampar fa 2 nits, doncs res, intentaré acampar avui. Què passa? Que a aquesta zona hi ha bastantes cases. Són tot camps, sí, per tant, bé per acampar, però hi ha casetes desperdigades. Per tant, bueno, serà un pèl complicat trobar el punt exacte on no em vegi ningú, estigui lluny de la gent, tal, tot bé. Bé, ja s'ha anat el sol. M'he ficat per aquesta pista no pavimentada perquè he pensat aquí vindrà menys gent i ara se m'acaben de creuar 2 persones. Però bé, eren 2 persones mitjana edat avançada, inofensives, que m'han saludat i ja està. Aquí seria un bon lloc per acampar, però mireu, a una banda tinc el canal, que és bastant gran i ple d'aigua i no puc passar, i a aquesta altra banda està ple d'esbarzers. A la que s'obri una obertura, jo crec que entro i em fico per allà. Mira. Per aquí, crec. Ara, anem a provar. No em veu ningú, diria que no. A veure... Aquí hi ha una obertura. Sembla que no hi ha cap petjada recent
de camions ni res. Ara és qüestió de veure si hi ha alguna casa als voltants que em pugui veure o no. El camp està perfecte perquè no està llaurat ni sembrat, però bueno, sí que és veritat que estem a la vista, perfecta vista d'aquestes cases d'aquí. I si vaig a creuar el camp cap a l'altra banda, potser ja em veuen menys, vaig a provar. Malauradament, hi ha una rasa massa profunda com per travessar-la, així que hauré de buscar un altre lloc. He passat al camp del costat i l'herba està una mica alta, cosa que sempre és un pèl molest, però mireu, si m'ajupo, que seria a l'altura de la tenda, ja les cases ja no en tenen a la vista. I les d'allà, allà hi ha una carretera, d'acord? Un camí. Però hi ha com uns arbustos que sembla que em podrien protegir les vistes, no? I aquella casa d'allà sembla que no té finestres. No és el millor lloc, però bé, és el que he trobat. Espero que sigui suficient. Doncs mitja part del partit del Barça 0-0, partit bastant emocionant, tinc aquí la bandera penjada. I per aquí avui han sigut 42 quilòmetres, un cafè, 2 refrescos, he parlat potser amb 5 o 6 persones, petites converses, i de diners, ostres, avui he fet bastantes compres, Posa-li entre el bar i supermercats i tal, posa-li, no sé, 17 euros, aproximadament. Aquí una cosa que s'ha de comprar és l'aigua, perquè la que surt de l'aixeta no és del tot segura per beure. És millor comprar ampolles, i avui n'he comprat 2. També he comprat una mica de fruita, per dinar, tal, el bírec aquell. Molt bé, ha sigut un dia, paisatges poc destacables. Està verd, és com si fos primavera ja. Ja comença a fer bon temps i els camps estan verds, això està bé. Fa calor al punt del migdia, però no, a les 2 o així, però tampoc és exagerat. No fa vent, vull dir que realment ha sigut un dia molt tranquil i un dia està bé. Simplement doncs que, poc destacable, però seguim. Aquí seguim. Demà més. Bona nit.